El soterrar és ja una línia discontínua. La comunitat, que ha estat present en tot el procés de defunció, comença a allunyar-se. El finat solia ser acompanyat a l'eixida del poble i des d'allà se li donava l'adeu, acudint al cementeri només els homes més íntims. Esta entrada a la llar dels morts suposa el darrer adeu al món dels vius i el començament de la fase final del procés de mort, l'agregació. La mort es tractava de forma diferent depenent de l'espai social que ocupa el finat o la família, depenent del grau de necessitat o productivitat del subjecte que ha mort, depenent de l'edat, depenent de la causa de la mort, depenent de si la pèrdua és insuperable quant al rol familiar o no, depenent de la proximitat o la llunyania, etc. etc. Les diferències socials en la mort es palesaven en el soterrament. Les persones més desafavorides, coneguts sovint com a pobres de solemnitat, eren portades amb un taüt comunal que es feia servir fins a l'arribada a la tomba. El cos sense vida era tret del taüt i inhumat en terra o en el nínxol. Als pobles solien haver-ne de dos tipus, el d'adults i el de criatures. Els guardaven als ajuntaments o als cementeris. Amb el dol i els resos es conclou l'estructura del ritus. Els resos se celebraven en casa i acudien dones que acompanyaven a la família dolent. El dol durava com a mínim un any, però depenent del grau de proximitat i de les pautes de la comunitat, podia canviar-ne la durada. Respecte a l'observança del dol, les dones són les que suportaven gran part del pes simbòlic del dol i sobre les quals requeia el rigor i el manteniment. Donat que les prescripcions solien ser estrictes, ni cassoles al forn, ni pastissos per Nadal, ni mones per Pasqua, ni agranar el carrer, ni pintar les façanes, ni cobertor en el balcó per a la processó, ni al bar ni a la fresca a poqueta nit, ni a les festes del poble, ni al casino, ni a ballar, finestres i portes només obertes un badall, tancament, silenci esfereïdor, llacet negre a l'aca i llacet negre al pòstic, els familiars precisaven l'ajuda comunitària per tal de superar l'estat de reclusió. És ara quan més s'observa la solidaritat i la reciprocitat comunals. El negre és el color del dol en nombroses cultures. Tant si és rigorós com si només es mostra en una corbata o un braçalet, ha servit per assenyalar contenció i dolor. El dol funciona com a sistema d'oposició a la mort i de redirecció cap a la vida. Pot aparèixer en forma de pràctiques molt diverses, però en última instància es dirigeix a reconfortar els vius i reconstituir el grup davant la pèrdua. El pare i la mare ploren, no ploreu per el xiquet, que s'ha mort la criatura, ja sap que és el cel. El pare i la mare ploren perquè ja t'ha estat la mel. Recordar significa tornar a passar pel cor. Recordar els absents no només implica tindre una persona que ja no està present en la memòria, sinó evocar moments i situacions mitjançant objectes que la puguen mantindre imaginàriament. És el cas de les fotografies post-mortem, els guardacabells o els propis recordatoris. El principal propòsit de la ritualització del record sempre és el consol dels vius. Cosa més dolça i més fina, viure el pensament i els presents com ens dol vorel de cos present. La cosa més dolça i fina i
ja sols és un pensament.